Estic molt enfadat amb les xarxes, però no pel fet de les xarxes en si, que no tenen cap malícia. El problema és l'ús que se n'ha donat a nivell d'addicció. No crec que estiguem en el pitjor dels moments històrics de la nostra cuina. Estem en un bon moment, jo crec, molt bon moment. I ara la cuina catalana està de moda, la cuina és òbviament cultura, no hi ha cap mena de dubte. Ara el gazpacho es considera cuina catalana i jo hi estic d'acord. Fa tantíssims d'anys que es menja gazpacho a les cases de Catalunya. Si no ho consideréssim cuina catalana, seríem una colla de racistes. Hem fet un gramassa a nivell de mitjans, hem ocupat poder massa espai. Aquest plantejament dels cuiners com a estrelles de Hollywood, sí, n'hem fet un gramassa, segur. Tots els saraus aquests que munten, diguem-ne, de premis i de coses, no? Sempre som els mateixos. Canvieu la llista, estripeu-la, home, estripeu-la, feu-la nova. Oriol Ivern, benvingut al Primer Torn. Moltes gràcies per convidar-me. Amb ganes de compartir taula. Sé que això de compartir taula, anar de restaurant, sempre ho fas més amb la intimitat i allò de festejar, no? Que feu els cuiners, que estimeu a les parelles, no? Que intenteu anar de restaurant per festejar una mica, no? Sí, normalment amb la Núria, quan tenim l'oportunitat d'anar a tastar restaurants, ho fem junts, sí. Podeu fer-ho sovint, això? Bé, darrerament ho fem una mica més que els últims 25 anys, diguem-ne. Ha costat una mica, però ara sí que ens intentem organitzar per tastar llocs que feia molts anys que volíem tastar, sí. Hi ha moltes coses interessants a tastar, al país. Hi ha molta teca a tastar, i si vols, mira, per començar l'àpat, si et sembla bé, comencem tastant el Madassan, sense alcohol. En aquest cas, tu tens la de farigola, jo la de menta. Després compartim una mica, també, d'alemany, que jo crec que és una molt bona manera de començar l'àpat. I, de fet... Això és important, això de les begudes sense alcohol. Jo crec que ens hem de posar una mica les piles amb aquest tema. Sempre hem intentat promocionar l'alcohol de forma positiva, que té moltes coses bones, sobretot el vi, però hi ha molta gent que té molts problemes i que porta molts problemes a la nostra societat. Per tant, posar alternatives amb begudes interessants, divertides, sexis, sense alcohol, jo crec que és una cosa que val la pena. De fet, de territori, amb herbes del territori i mel, que és aquest edulcorant fantàstic i saludable. I no és molt dolç. Que sempre va bé. I important això que deies també de posar seny, no? Sempre tot allò que siguin begudes estimulant, beure-les amb seny, que moltes vegades a l'ofici, perquè parlarem avui d'ofici, parlarem de restauració, on l'ofici s'ha fet un cert abús, no?, d'aquestes begudes... Sí, d'aquestes begudes i de moltes altres coses que sincerament, ser-ne conscient i posar límits és el que hauríem de fer tots. En algun moment hem descobert alguna substància arrel de l'ofici, Oriol? No, sincerament no. Jo he tingut força sort perquè tampoc he tingut en cap de les cuines on he treballat, i per descomptat la de l'Isop tampoc. Mai m'he trobat en un ambient excessivament amb excés de drogues o d'alcohol, però sí que he vist casos i és trist i destrossa vides, evidentment. Bueno, avui no perquè parlem nosaltres del nostre ofici, però a tants oficis, a tants despatxos, segurament que hi ha aquest excés de coses estimulants. Segurament. El que passa que en una cuina hi ha les neveres, hi ha les ampolles de vi, hi ha les ampolles d'alcohol, hi ha els tiradors de cervesa, que fa que sigui com més accessible. No sé si tens gaire gana o no tens gaire gana. Sí, molta. Ets de bon entaular, sempre... Sí, jo tinc bastanta gana sempre. Doncs, si et sembla, crec que avui no haurem de mirar aquesta carta que ens han deixat, però jo sí que volia parlar amb l'Oriol Ivern d'una manera més propera, més de tu a tu, per això t'he convidat aquí al Primer Torn. I sí que m'agradaria saber quina és la teva primera relació amb aquest ofici, amb la cuina, quan et desperta aquell moment de dir la gastronomia formarà part de la meva vida. Sí, no sé, sempre he pensat que no sé per què vaig decidir això, perquè tampoc no tenia cap familiar ni cap vincle massa a prop que s'hi dediqués.
Sí que com a anècdota recordo que la primera recepta que vaig cuinar va ser uns espaguetis al pesto, perquè al darrere del paquet d'espaguetis hi havia una recepta de pesto. I es diu, tot això molt fàcil, l'all, oli, parmesà, tot perfecte. Dic, alfàbrega, què és això? Què és això de l'alfàbrega? I vaig anar al supermercat i vaig fer un pesto amb alfàbrega seca. Et pots arribar a imaginar el fastigós que estava aquell pesto, però aquesta anècdota sí que la recordo com de les primeres receptes que vaig fer, sí. Bueno, la importància, quan has dit això de l'alfàbrega seca, perquè no has volgut dir l'alfàbrega morta, no? Perquè aquelles herbes que ens venen moltes vegades, no? És com allò, no té cap mena de vida, no? La importància de cuinar amb productes vius. Sí, i el fet de tenir referents. A casa tampoc havíem anat a tants restaurants com tenir els referents culturals, gastronòmics, com per decidir que un pesto amb alfàbrega seca no es podia fer. I a casa teu s'hi cuinava? La família hi cuinava? La mare cuinava? El pare cuinava? La meva àvia va morir molt jove, però sí que recordo que cuinava molt i molt bé, i ma mare ha cuinat molt bé sempre. Sí, ma mare ha cuinat molt bé sempre. Ja feien aquesta cuina tradicional que tant en parlem ara, no? Feien aquesta cuina tradicional, feien la cuina del dia a dia, feien la cuina que malauradament s'han encarregat les dones, perquè les dones han tingut uns anys, que és poder la generació de la meva mare, que s'han incorporat a la feina i han seguit fent les feines, no? Seguien fent les feines domèstiques pràcticament en la seva totalitat, una cosa injusta absolutament, no? I jo recordo ma mare una organització extraordinària. Cada divendres anàvem al mercat de Sant Antoni, comprava el peix per tota la setmana, feia paquetets, els congelava. Bueno, era una passada. Jo crec que d'aquí també alguna cosa de temes organitzatius, com a mínim, era edat, no? I en sabien, perquè ara tot això ens ho han d'ensenyar. Tot això ho hem perdut, això d'anar al mercat, comprar per fer la compra setmanal. Sí, no hi havia temps. Per tant, o t'organitzaves o no se sopava, diguem-ne. De fet, és aquest temps que ara resulta que sembla que tampoc en tenim, no?, de temps per fer segons què, i sobretot que és això d'alimentar-nos. O sigui, cuinar per alimentar-nos és aquest temps que no tenim, se suposa ara, no? Sí, jo crec que és un tema que prioritzem. També tenim una sèrie d'empreses que han fet que s'han apropiat del nostre temps, no? I ens han fet addictes a temes que probablement no ens interessen tant com sembla, o no ens interessa tant com sembla pel temps que hi invertim, no? Llavors hem deixat de fer coses que segurament ens agraden més, però que no ens han creat addicció. I a vegades hem d'aturar-ho tot i replantejar-s'ho. Abans en parlàvem amb una companya de l'equip, i desinstal·lar-nos totes les aplicacions del mòbil i tornar a fer coses que probablement ens agraden més, o ens ho passem millor. Sí, ens hem de desconnectar per connectar-nos, no? Sí, no dic que sigui dolent el mòbil, però és que moltes vegades estem fent coses que no ens agraden prou. I és així. Parlàvem de mercat. Hi ha algun record d'infantesa o alguna olor de mercat, alguna olor a casa que et recordi que és que la mare està fent alguna cosa? Que estava cuinant allò que t'agradava? Bueno, sí, olors, jo recordo gustos, no sé, probablement és la magdalena de Prost, això, però jo recordo les fruites que em donaven quan anava amb la meva mare, quan era petit, i nen, té una poma o té un préssec o el que sigui, recordo un gust extraordinari, i segurament és un record d'infantesa que no sé si deu ser del tot real, probablement, però sí que el tinc com molt positiu. Sí, tens un bon record de la infantesa, de la teva infantesa, eh? Sí, i tant, sí. Sí, molt bon record, i tant. Molt bé. Hi ha algun... Quan vas entendre que la gastronomia formaria part de tu i que t'emocionava i que la compartiries d'aquesta manera? Bé, jo era un bastant mal estudiant. De fet, meus pares estaven bastant desesperats amb mi. Recordo que a vuitè de bàsica, d'EGB, vaig suspendre en 5 pel setembre, i llavors els meus pares em van dir: tens dues opcions, o aproves tots les 5 assignatures o no comences formació professional de cuina. I això em va motivar, vaig aprovar-les totes al setembre, i llavors quan vaig començar a estudiar a l'Institut de Cambrils, formació professional, em vaig sentir útil per primera vegada, no?
sentia que el que estava estudiant m'era útil. Hola! Com esteu? Molt bé. Què tal? Molt bé. Avui res de mirar les cartes, perquè en Jordi et coneix molt, Oriol, i ens ha xivat quin és el teu plat preferit català. Per això no podia ser un altre que l'escudella i carn d'olla. Gràcies, sí, perquè... No, fes sí. Bueno, tenim per compartir unes quantes hores aquí, amb aquest... Amb aquest... Avui no és Nadal, però... Nosaltres sempre expliquem una mica la historieta amb els plats del dia. I realment aquest costum que tenim aquí a Catalunya de menjar escudella i carn d'olla ve del segle XX, quan va arribar a la ciutat de Barcelona, però realment a pagès es menja escudella des de sempre i a diari, no? I llavors ho feien amb totes les hortalisses i les carns que tenien a l'abast. I normalment, per fer una escudella com Déu mana, es deia que hi havia d'haver-hi les 4 carns, que també se'ls deia, no sé si us pot sonar, les 4 evangelistes o les 4 ordes mendicants, que són el porc, la vedella, el xai i la gallina. Molt bé. Sí, i de fet la pilota, que si m'ho permeteu dir és l'estrella de la carn d'olla, per nosaltres... Almenys per nosaltres sí. S'elaborava només amb pa i cansalada, però sí que avui dia s'elabora amb carn magrada de porc, carn picada de vedella, i nosaltres avui hem posat aquests 3 talls, també hem posat cansalada. Molt bé. Exacte. La pilota, jo li poso cansalada. Sí? Cansalada viada i conill de vedella. I conill de vedella, clar. Sí. No, doncs mira, això ens apuntarem i ja farem un intent. Per la propera. Sí. Vosaltres com ho soleu menjar? Tot junt, barrejat o...? A mi m'agrada, tal com ho heu plantejat, la sopa primer i després la carn d'olla i les verdures, sí. I tu, Jordi? Jo també, jo sóc de primer menjar, en aquest cas, els galets farcits, que és la meva perdició, i després m'encanta això de deixar-me una mica de suc, i si no us demanaré més suc, per anar fent... tenim suc de sobres. Per anar fent aquest brou, per anar fent també amb les hortalisses, que per cert, ja veig que heu utilitzat aquesta pastanaga baby, aquests naps baby de cangarús, de llers. Sí, tens molt bon ull, que són una meravella i a mi m'encanten. De fet, jo crec que les hortalisses que fiquem a l'escudella són un festival. No sé si estàs d'acord. Aquella fulla de col, aquella pastanaga. A mi m'agrada menjar-les amanides amb oli. Sí. Mira, I barrejades amb la botifarra, sí. Ara que dius això, també tenim... Fet això del trinxadet, no? De fer un trinxadet amb les verduretes. Sí, exacte, amb la patata, una mica la botifarra. Unes tabetes, que també això es feia molt a pagès, no? D'allò d'anar per... Sí. Al final tot això és molt contundent, hi ha molt greix, llavors volem una mica de frescor, llavors unes tabetes així amanides, i ja ho tindríem. I només volíem comentar que no sé si ho sabíeu d'on ve el tema del galet. És a dir, abans, anteriorment, l'escudella es menjava amb fideus, amb arròs, hi havia gent que inclús ho acompanyava amb salsa de tomàquet, es deia. I els galets és molt curiós perquè creiem que existeixen de tota la vida, però realment és una invenció més aviat propera, d'inicis del segle XX, perquè abans, a Barcelona es menjava l'escudella amb macarrons i formatge. I Tomàs Guinovar, que era un fideuer de Valls, en tastar-la, va veure que els macarrons li relliscaven de la cullera. I va decidir ser pràctic i crear una pasta que fos més pràctica. I va crear aquests galets que estan inspirats en els brocs dels càntirs amb el que tu veus a galet. De fet, veure de galet és veure a raig. I d'aquí va ser quan va néixer aquesta pasta que és tan icònica ara amb l'escudella. Però simplement això que maneres de menjar-ne n'hi ha moltes. Jo, per exemple, m'agrada molt barrejar-me la col amb la pilota ja en el propi caldo. Jo sóc d'aquestes, també. Tu també ets d'aquestes, no? Sí. Però això, hi ha gent que s'ho barreja amb salsa i ja. A casa meva, ma mare moltes vegades era escudella i carn d'olla, però moltes vegades era escudella barrejada. Llavors, totes les verdures i la carn van a deuets a dins del mateix plat i tot junt, també molt bo. Doncs mira, a casa meva fem això també, li diem escudella, però sí. Molt bé. Vosaltres feu escudella tot l'any, com fa l'Oriol, o què? Quan mengeu escudella vosaltres? Nosaltres som més de celebració i el Nadal, sí. És que és un plat que t'hi porta la teva estona, és a dir... Sí. Però bé... Però es fa sol. Això sí. Això 100%. L'hem anat preparant i mentre pots anar fent altres coses... Sí. Es fa sol, això sí. Però bé, també has de tenir gana per menjar-ne, perquè al final... O ser molta gent a taula, que també és l'altra. Que amb una taula per dos ja tenim... Sí, aviam si podeu amb tot. Avui perquè és dinar romàntic, el primer torn intentarem buscar aquests dinars romàntics, però de ben segur que serà un festival. I heu preparat perquè tot l'equip després en pugui... tant. Això està claríssim. On hi caben 2, hi caben 10 i 20. La pregunta que li faré a l'Oriol us la faig a vosaltres abans que marxeu. Ui, a veure. Quins records us desperta aquella olor d'escudella? Home, a mi
seré bàsica, però a mi em desperta els matins del 25 de desembre a casa de la meva àvia, on ja des de ben d'hora l'escudella anava fent xup-xup i bé, ja em veia tota l'olor a casa. I sí, no sé si serà també la teva... El record és que és casa. Escudella és casa, sigui per Nadal, sigui quan sigui, no és una olor que et porti a cap altre lloc que no sigui a casa. O casa teva, o casa el tiet, o casa l'àvia, o casa la mare. I també aquell record de compartir, no? De tenir la plata al mig de la taula amb tots i de passar una mica de no sé què, bueno, no sé, molt bons records en general. I a tu, Jordi? Exacte. Que aquí també t'hem de preguntar tu. Mira, sincerament, a mi l'escudella, la carn d'olla, o deixeu-me fer aquest símil, jo que vinc de pares del sud de la península, que fèiem aquesta escudella, carn d'olla cocido, cocido, a mi em recorda la mare sempre. Sempre. Perquè trobo que l'escudella ha tingut això molt agraït, en famílies amb què han sigut famílies nombroses, que era una bona manera d'alimentar-nos molt i molt bé, de quedar tips, i realment que era... Per mi era un festival. Des del cigró, no? A casa meva sempre hi havia els cigrons. Jo era aquest dels cigrons, de la pilota, com heu dit. Per mi és l'estrella de l'escudella, la pilota, que és fantàstica. El que s'acaba abans. La cardolla, el que s'acaba abans. La pilota... Per fer més. Exacte. El brou, després hi havia brou per dies, però sí que és veritat que la tipor de la carn i tot això anava desapareixent molt ràpid, per sort, i ens alimentava tota la família. Doncs, escolteu-me, jo us esperem per aquí. Esperem que... Anem a veure què tal aquests galets i aquesta escudella. Moltes gràcies. A vosaltres. Un plaer. Qualsevol cosa estem per aquí. Aprofita. Gràcies. Que aprofiti. Adéu. Doncs, Oriol, anem a veure tastar aquesta escudella. Boníssima. A més, és d'aquesta escudella que quan la posem a refredar es tallarà ganivet, sense cap mena de dubte. Bueno, i batuda, no? Batuda, que és quan s'emulsiona els greixos de les carns amb la fècula de la patata i allò es queda aquest color blanquinós, no? Blanquinós, sí, és fantàstica. Està boníssima, De fet, per què creus que els catalans hem fet tan especial l'escudella? Que és aquest plat icònic. Doncs no ho sé, poder per això, per la tradició, aquell tupí que teníem a les cases de pagès penjat a la llar de foc i anàvem ficant coses, no? I ens l'hem fet nostre. Però aquest tipus de sopes, almenys en el nostre entorn, és un plat típic de totes les regions, diguem-ne, no? Al sud, a Galícia, en fan una mica tot arreu. O sigui que deu ser doncs, que ens ha quedat en la memòria gustativa, que és un plat de casa, no? De casa i que, com bé deies, nosaltres li diguem l'escudella i carn d'olla, però al centre de la península és el cocido, al sud del país també, i és una mica això que uneix, no? Que ens uneix a tots plegats, que li direm de diferent nom, ficarem diferents ingredients, perquè han parlat elles de xai, no sé si a casa teu ficaven xai, a casa meu no s'hi posava xai. Xai no se'n posa a casa. Sí, a l'alta muntanya sí que he vist que posaven xai, i aquesta és la riquesa una mica, no? De la cuina catalana. Bueno, totes les escudelles són diferents. Jo totes les escudelles que he provat a diferents cases, no? I a diferents restaurants són diferents i tenen diferent gust. Jo crec que és una de les gràcies també d'aquesta recepta. Tu creus que un gran cuiner ha de saber fer una bona escudella? Que ha de ser com... A vegades et feien aquella prova de fes una truita a la francesa. No, escolta'm, jo crec que... Jo crec que un bon cuiner el que ha de fer és saber treballar, haver-ne après tranquil·lament, i tenir criteri del que està ben fet i mal fet. Després, saber fer una recepta en concret, jo crec que no té massa importància. I menys avui en dia, que l'accés a la informació de les receptes és tan immediat. Llavors, si tu saps treballar, si tu saps com gestionar una cuina o com treballar un producte en concret, seguir una recepta, avui en dia jo crec que és més o menys senzill. I sobretot tenir un criteri del que està ben fet, està mal fet, o és bo o no és bo. Jo crec que és quasi més important saber amanir qualsevol cosa que saber cuinar un plat en concret. Això és una molt bona reflexió, perquè a vegades ens han demanat que sapiguéssim fer plats icònics quan treballar bé, tenir aquesta diferenciació del que està tècnicament ben fet, no? Més enllà de m'agrada o no m'agrada, que moltes vegades és m'agrada o no m'agrada. No, està ben fet o està mal fet. Després aquest plat t'agradarà més o menys. I allò i l'equilibri, almenys com a mínim a la cuina de l'Isop, és molt important. I això ho vaig aprendre treballant amb el Raymond Blanc a Oxford, que era un tio que era
una persona encantadora i que flirtejava amb tot ésser viu que hi havia al seu voltant. I llavors, o sigui, explicava amb molta vehemència i moltes ganes com volia l'equilibri de l'amanit de les seves subelaboracions, perquè després fos un èxit el mateix plat. Falta una mica de llimona, falta una mica de pebre, aquí t'has passat amb la sal, ho hem de rectificar, i allà vaig entendre la importància de l'equilibri. Fa un moment ens parlaves de l'Isop, i clar, hem de parlar de l'Isop, evidentment que parlarem de l'Isop, que ara ja fa 25 anys, aquest any. 25 anys. Quan obres l'Isop... L'1 de maig. Sí, què volies que fos l'Isop? Quan vas obrir, una cosa és el que ha esdevingut l'Isop a la ciutat de Barcelona, quan vas obrir, quina era aquella pretensió que tenia l'Isop? La pretensió que teníem amb el Guillem i el José, que van ser els meus socis a l'inici, era, hòstia, anem a fer un restaurant, ja sé que queda una mica, que tothom diu el mateix, però anem a fer el restaurant que voldríem nosaltres anar a menjar. I llavors això què volia dir? Doncs el tipus de cuina gastronòmica que havíem viscut en les nostres carreres professionals, però hi havia certs luxes en aquest tipus de restaurants en aquella època que primer no els necessitàvem, 2 no els volíem pagar, 3 no els podíem pagar i 4 fins i tot ens creaven una certa incomoditat, no? Aquell senyor amb aquell barret, aparcant els cotxes i tot allò, ens creaven... I llavors vam dir, ostres, si nosaltres ens sentiríem còmodes en un tipus de restaurant així, segurament hi ha molta més gent que s'hi sent, no? I la veritat és que va funcionar molt bé perquè la gent ho va entendre de seguida, que podia tenir... que podia anar a un restaurant, menjar plats gastronòmics i no pagar una morterada o pagar molt menys perquè hi havia menys comoditats, al nostre entendre, prescindibles. De fet, l'Isop ha fet 25 anys, ara hi ha poques coses a la vida que durin 25 anys, i us heu bellugat molt poc d'això que fèieu 25 anys. Vosaltres heu continuat aquesta línia i heu anat fent, no?, durant 25 anys. Ens hem bellugat constantment per no moure'ns de lloc, diguem-ne. Perquè cada 3 mesos el que fem és canviar el menú íntegre, tots els plats del menú, i mai tornem a repetir un plat que hem fet anteriorment. Per tant, això, no sé, fent comptes ràpides, seran uns 1.000 i escaig plats que hem fet en aquests 25 anys. Per tant, ha sigut un canvi constant, fins i tot a vegades una mica estressant, però això ha fet que estiguem vius, però el concepte de restaurant ha estat el mateix. No ha calgut bellugar-lo. No, no ha calgut. De fet, una frase, et trobaré una frase, però crec que ens il·lustrava molt, que ha fet... L'Isop ha fet la volta, no? Ha fet aquest cercle d'aquelles coses que estaven de moda fa 25 anys, poder va haver-hi un moment que tots ens vam despistar perquè venia aquesta nova cuina catalana i vosaltres heu continuat fent sempre el mateix, i ara heu tornat a la casella de sortida en el bon sentit, que és el que reclama la gent. Sí, l'altre dia en parlàvem i és curiós perquè nosaltres vam engegar sent un restaurant diferenciador de la resta, prescindint de certs luxes, i ara probablement com a espai gastronòmic amb unes estovalles és dels pocs que hi ha a Barcelona. Per tant, fa gràcia perquè hem fet la volta de 360 graus, efectivament. Però vaja, l'important és l'important és tenir el restaurant ple. És a dir, que hi hagi un interès pel que estàs fent. I això és l'important, al final. I una mica el que ha succeït a l'Isop és que teniu gent que us ve a descobrir, gent que et recomana i vas, però teniu aquesta clientela també, que consolidada, col·legues d'ofici, gent que en parla de gastronomia que també visita l'Isop, per això que dèiem, perquè moltes vegades necessitem, els que ens agrada anar a menjar bé i amb una certa creativitat, però que no s'hagi sofisticat tot massa, que a vegades no sabem què mengem. Jo crec que una mica a la gastronomia li ha passat això, no? A vegades... En alguns moments, poder. Ara no crec que estiguem en el pitjor dels moments històrics de la nostra cuina, és el meu punt de vista. Estem en un bon moment, jo crec, molt bon moment. Però sí que poder hi ha hagut períodes que costava d'entendre. Un moment. Vine cap aquí, Joan. Sí, perquè veig que estàs patint. No cal patir perquè aquí estem en família. Sí o no? Això pot passar, no? I tant! Quantes ampolles de vi has obert a la teva vida? Bastantes. Sí? I què ha passat avui? Els nervis del directe o com ha anat això? Sí. A vegades es tenen i no passa res. Fantàstic. Moltes gràcies. Gràcies, Joan. Bonic.
Doncs farem una copeta Molt bé. de vi blanc, el Molt bé, postar els sí, espiells, que sí, això és una meravella, que a mi m'agrada. I jo crec que amb l'escudella ens quedarà molt bé, perquè això tenim aquí un xarel·lo i una garnatxa blanca Perfecte. fantàstica. Molt Jo bé. crec que amb aquesta escudella, aquests galets, ens anirà de fàbula. Està boníssima aquesta escudella. De fet, que bo, després aquestes cuineres les hem de felicitar. Explicàvem això, no? que s'havia sofisticat massa la gastronomia, que moltes vegades ens hem despistat. I parlàvem de que això ha passat a Barcelona, però també ha passat arreu del país i hem de dir que també arreu de la península, no? Que ens havien arribat molts inputs. Segurament que la globalització també ha ajudat, no? Que les cartes siguin o totes iguales, o que tothom faci el mateix tall de carn, aquell tataki, o que tots ara anem a un lloc i haguem de menjar el pop a la brasa o el pop a la parmentier. Sí, bueno, de fet som un país que ens movem molt per modes, eh? O sigui, que hem de ser-ne conscients. I llavors, l'altre dia en parlàvem que aprofitem, no?, que ara la moda passa per casa nostra i ens ve de cara per fer el màxim de promoció possible, perquè ara la cuina catalana està de moda, aquests plats tradicionals estan de moda, doncs aprofitem-ho i fem que sigui un moviment que quedi en la nostra societat, perquè sí que la cuina és òbviament cultura, no hi ha cap mena de dubte. Tinc més dubtes de que sigui un art, això ja ho posaria més en dubte, però sí que és bona part de la nostra cultura, és com la llengua i com les expressions culturals que vivim arreu del país, però és una cosa que fem 3 vegades al dia, per tant, un cert respecte sí que li hauríem de tenir, no? Com a mínim nosaltres mateixos. Acabes de dir que hi ha una cosa que podries posar en dubte, que si la gastronomia és art, és cultura, no és cultura? No, cultura per descomptat. Sí, sense cap mena de dubte. Això ens fa diferents a altres cultures, per tant, sí que és cultura. Art, doncs, si ens hem posat d'acord en que n'hi ha 5 o 6, doncs, i la cuina no forma part d'aquestes 5 o 6, doncs... I, a més, una cosa que és important, que jo em sento molt més identificat quan ens defineixen com artesania. Artesania, doncs tu proposes una recepta, com podies proposar un canti, no? I en fas molts. I els intentes fer tots iguals. I a vegades surten iguals i a vegades no surten tan iguals, però és molt més semblant a una artesania que no pas a l'art. L'art vindria a ser una cosa per inspiració i única, i la cuina no és això, l'hem de fer cada dia. I, de fet, parlant d'art, parlem d'artistes. Moltes vegades hem fet dels cuiners i cuineres del país, els hem fet artistes. Ja no vull posar cap ofici de la faràndula, però podem parlar d'estrelles del rock, estrelles de la televisió, no? Hem fet d'alguns cuiners... Sí, hem fet un gramassa. N'hem fet un gramassa. Jo crec que n'hem fet un gramassa a nivell de mitjans, de diaris, televisions, etc. Hem ocupat poder massa espai. Massa espai als restaurants i els cuiners com a producte únic, artístic, glamurós, etc. La cuina no, la cuina ha de tenir com més espai millor. La cuina, doncs la cuina tradicional, explicar els productes, tot això ha de tenir com més espai millor. Però aquest plantejament dels cuiners com a estrelles de Hollywood, sí, n'hem fet una massa, segur. És la meva opinió. De fet, això també ens ha portat, i ara vull fer-ho d'una manera agradable, simpàtica, ens ha portat a que moltes estrelles del rock que hem posat nosaltres a això que deies, no? A la llum, molta responsabilitat hem tingut als mitjans. Han acabat actuant com han actuat, no? Per aquesta pressió del reconeixement, per aquesta pressió també, moltes vegades, que molts reconeixements que els hi arribaven, guies, plaques per posar davant del seu restaurant, no? Ha succeït que l'ofici, l'estrella, se'ls mengi a si mateix, no? I moltes vegades també han passat coses dintre dels restaurants que ve donat també una mica per la pressió, no? Ja sigui la pressió mediàtica o la pressió al reconeixement. Sí, bueno, hi ha hagut de tot, jo crec, Vull dir que hi ha cuiners, primeres espases del nostre país, reconegudes arreu del món, que són les persones més humils que he conegut mai, Hi ha hagut de tot. Però sí que és veritat que en algun cas pot haver pujat al cap. El tema de la pressió, jo crec que és una feina que ha de fer cadascú. Nosaltres a l'ISOP sempre hem dit,
nosaltres no tenim cap pressió per la Michelin. Bàsicament perquè no hi podem fer res. És a dir, nosaltres ja intentem fer-ho cada dia el millor possible. Hi ha dies que ens equivoquem, hi ha dies que ens surt malament un plat, el que sigui. Però ja intentem fer-ho bé cada dia. Doncs el que no podem tenir pressió per una decisió d'una altra persona. Aquesta persona vindrà quan sigui, decidirà si mantenim l'estrella o no la mantenim, però no hi podem fer massa més que intentar-ho fer el millor possible cada dia. I això és el que ho fem. Vull dir que no sentim una pressió afegida nosaltres, en aquest sentit. Bueno, perquè vosaltres ho teniu molt clar, però sí que és veritat, Oriol, que hem de parlar de coses que han succeït al sector, no? Bueno, aquí hi ha aquest restaurant tan conegut europeu, no? L'Home, perdó, i segurament que si gratéssim una mica, no? Aquesta manera que hem tingut, o que hem tingut el sector de tractar estagers o alumnes en pràctiques o aquell cuineret, i ho dic amb tot el carinyo del món, no? Que acaba de començar l'ofici, que surt de l'escola, se'n va al restaurant i ha d'aguantar, no? Allò de la precarització del sector en estat pur, fins a arribar a punts, com sembla ser, inclús de maltractament. Bé, això ha estat un problema durant molts anys i jo estic molt content de que surti a la llum, perquè és una forma, jo crec que és el primer pas per arreglar-ho definitivament. Clar, és absolutament impresentable. Sembla que molta gent se n'ha sorprès, però tots coneixíem casos i tots hem viscut algun cas davant nostre de vexacions, d'insults, de crits, És a dir, no és tan important el que estem fent, no és tan important ni molt menys, diguem-ne. Nosaltres estem fent una feina, estem fent un ofici que dona felicitat, que fa que la gent s'ajunti en una taula i gaudeixi d'un moment de felicitat. No estem operant, no està en risc la vida de ningú, no estem descobrint cap vacuna que curarà milions de persones. Relaxem-nos una mica, sí que és veritat que és una feina que és bastant estressant, perquè tu estàs treballant durant 8 hores al dia per aquells 45 minuts, no? I ha de sortir tot a l'hora, ha de sortir amb la temperatura adequada, i no és fàcil, i a vegades això fa que pugui ser una mica estressant, però això no justifica en absolut o maltractaments o insults. Això, quan a un responsable, a un cap de cuina, li passa, doncs ha de ser-ne conscient i ha de prendre mesures, diguem-ne, i subsanar-ho de forma professional. I creus que el sector moltes vegades ha fet un silenci o moltes vegades semblava que passava, però no ho sabíem del cert si passava? Perquè sí que és veritat que havia aquell xiu-xiueig, no, dintre de l'ofici de que tal restaurant amb tals reconeixements semblava que el que arribava de fora per passar 6 mesos treballant allà sense... Això és una cosa avinguda, sense cobrar i que estarà allà formant-se i que segurament el seu currículum li obrirà portes al seu país. Crec que moltes vegades, tots una mica, el sector, els mitjans, hem passat de puntetes sobre... És probable. El que passa és que tenir, per exemple, en els últims casos, que hi ha hagut una solidesa de proves suficient com per fer-ho periodísticament acceptable, arribat a aquest punt, poder ningú tenia prous proves o poder tampoc hi havia prou ganes de que sortís a la llum, perquè això només afectava els nanos que anaven a fer pràctiques, ja se sap, llavors els nanos són joves i ho aguanten tot, i això li donarà currículum i també, no passa res. No passa res, no, és inacceptable. Clar, no passa res, no, s'ha de posar remei, igual que posarem remei. Si una persona que posem a l'obra no li donem les seves eines de treball o les seves botes de seguretat, no? Sí, llavors, clar, que moltes vegades l'excel·lència justifiqui jornades de més del doble del legal, situacions de violència, d'agressivitat, és a dir, de què estem parlant? Probablement no ho acceptaríem en cap altra disciplina, no? Llavors, amb la cuina tampoc. De fet, jo crec que dintre del sector s'ha confós moltes vegades la passió i la precarietat. Hem dit, no, és que dedica-hi tota la passió del món i tingues aquest sou i aquest horari precari, sobretot sou precari, i fes això que deies, fes 16 hores i estar dintre de la passió per l'ofici, per entendre aquest ofici que és fantàstic, que és la restauració, l'hostaleria, el donar de menjar a la gent. Aquest ofici és fantàstic sempre i quan no es facin 16 hores al dia.
o sempre i quan no hagis de rebre vexacions. Aquest ofici és fantàstic pel seu objectiu final, que és fer feliç a la gent. I és un ofici que et dona moltes coses positives, però res justifica tot aquest tipus d'actituds, per descomptat, res. I, de fet, jo crec que el sector sí que està treballant, no?, amb aquesta conciliació, això dels horaris, això de fer complir horaris, això de fer torns seguits, no? Comences i fas... Com ho portes? Això no és mèrit ni de la patronal, ni de l'ofici, ni dels propietaris, ni dels caps de cuina. Això és mèrit dels mateixos treballadors del sector, que ha arribat un moment que han dit prou. Nosaltres, durant els mesos del Covid, vam perdre bous i esquelles de talent i de capacitat en aquest sector, perquè se'n van adonar que no els agradava molt l'ofici, però no estaven disposats a pagar el preu que havien de pagar a nivell d'hores i a nivell de sous i a nivell de precarització. Per tant, van decidir, doncs me'n vaig a un altre sector. Jo també vull viure. I aquí vam perdre bous i esquelles i llavors la mateixa necessitat del sector, de la patronal, de la propietat, de l'empresariat, de veure's que li faltaven mans, ha fet que es posessin les piles a millorar les condicions de forma digna, no estem parlant d'uns sous astronòmics, tampoc. De fet, tot això, ara parlaves d'això que hem viscut tots, que ha sigut el Covid, 25 anys de restaurant, suposo que alts i baixos, moments millors i pitjors. En algun moment, l'Oriol Hivern ha tingut aquest desgast emocional per la intensitat de l'ofici, no allò de dir, ostres, ara estic esgotat, i no és físicament aquest esgotament, sinó que és aquest acompanyament que necessitem els que liderem restaurants. Passar-ho malament, en molts moments, com us podeu imaginar, de 25 anys hem passat de tot. Però és que, jo crec que ha estat gràcies a l'equip que sempre ens ha envoltat a l'ISOP, era impossible de fallir, perquè ens ho passàvem molt bé, perquè treballàvem amb productes magnífics. És a dir, jo no he tingut mai la sensació de dir plego, deixo córrer, no? El que sí que, com que soc bastant obstinat en general, amb algunes coses, sí tenia molt clar que li posava una data de caducitat, diguem-ne, tot plegat. És a dir, aquest nivell d'autoexigència, d'arribar a 8:45 del matí, de rebre el peix, d'estar al peu del canó, sí que li vaig posar una data i vaig dir, bueno, doncs això ho farem perquè ens agrada, perquè m'ho passo molt bé, perquè és la meva forma de treballar, però ho farem amb un temps limitat. Ha sigut així, de fet. Mira, per anar tancant aquest tema, perquè continuem menjant aquesta escudella, aquests galets. Sí, està... Creus que la responsabilitat d'aquests cuiners mediàtics sobre aquest tema no n'han fet prou? De poder explicar que la cultura a les cuines o la manera de treballar a les cuines podria ser canviant i que ha de ser canviant perquè sigui saludable? Sí, crec que en un moment donat la gent que tenia realment condescendència i podia influir a la resta del sector se'n veien beneficiats. Per tant, jo crec que ha estat un cercle viciós que s'ha trencat per aquests últims articles periodístics, però que els mateixos que podien influir a canviar les coses també se'n beneficiaven. Llavors, era una mica complicat de canviar. De fet, moltes vegades quan parlem d'això sembla que hagi passat molt lluny d'aquí, que ha passat, és on hi ha hagut denúncies, però ara, aquesta setmana mateix, aquests dies enrere, sortia que a la Boqueria tenim aquests treballadors que estan maltractats, vexats, no només en qüestió d'horaris, sous, sinó també ha aflorat el racisme en estat pur a la Boqueria, per això que diuen que és el rei de la Boqueria, ja sabrem tots qui és el nom, i això ens ha tocat de la vora, amb un dels mercats més emblemàtics també de casa nostra. Sí, la Boqueria és un dels espais que hem mimat menys i que haurien d'haver estat conscients de l'espai magnífic que teníem, de l'aparador impressionant que teníem per ensenyar la nostra cuina, els nostres productes, de que s'hauria d'haver blindat absolutament i al revés, l'hem destrossat. L'hem fet un parc temàtic destrossat, absolutament. De no sabem què. Parlant de la Boqueria i parlant dels mercats de Barcelona i mercats de Catalunya, que és això que hem de preservar i tots hauríem de ficar l'ull a sobre perquè no se'ns perdin els nostres mercats per continuar tinguent aquest
productes fantàstics. A les cuines professionals veig que cada vegada més parlem del producte de proximitat, de la qualitat, no? Hauria de ser així, sobretot en el nivell que està l'ISOP, aquesta cerca de producte de qualitat sempre, no? No, és un dels temes que invertim més esforç, no? A que no baixi el producte, a estar vigilants, a canviar algun proveïdor, algun producte en algun moment quan baixa de qualitat. És una de les tasques que hi posem més energia i més ganes. De fet, comprem bons productes, també se'ns ha tornat una mica a l'inici, però parlant d'aquesta cuina que tot ha de ser ràpid, no? Que tot ha de passar molt ràpid. Jo crec que a les cuines professionals també està succeint. Moltes vegades aquest reflexe només parlem de què succeeix a les cases, no? Ara, si anéssim a la nevera del company de pis, trobarem tot allò que s'ha comprat bo i fet, però també està succeint als restaurants, aquesta cuina lenta, no? Aquesta cuina del producte. Bueno, amb això suposo que estem parlant de la quinta gamma, no? Cinquena gamma, està present a tot arreu. Vull dir que també ets cuiner i segurament vas a molts restaurants o molts bars, demanes una tapa i estàs veient que això és quinta gamma. Quin problema té la quinta gamma? La quinta gamma, el problema que té és que serà bo, segur. Serà bo de gust, organolèpticament. El que passa és que també tindrà molts conservants perquè són productes de la indústria. És a dir, és el mateix que si compres una llauna de raviolis amb salsa de tomàquet al supermercat, et trobaràs el mateix en un bar que utilitzi cinquena gamma. Perquè han de preservar el menjar i han de fer servir conservants, i és una indústria. I al final jo crec que la iniciativa a França de rotular els restaurants que utilitzin quinta gamma jo crec que s'hauria de fer ja. Ja, perquè no és el mateix, no és igual de saludable una cuina feta al moment, que jo prefereixo menjar-me un cap i pot sense sal, fet durant aquell matí en un bar, que no pas menjar-me una croqueta de rostit amb oli de tofu, no sé què, que organolèpticament serà perfecta, però que segurament tindrà molts conservants, segurament els proveïdors no estaran prou ben pagats, els proveïdors de les verdures estaran escanyats, etc. De fet, com a altres productes, però amb la quarta i quinta gamma ens succeirà una cosa, hi haurà la bona i la dolenta. Igual que hi ha la cuina bona i la dolenta, no? El cuiner que cuina bé, o la cuinera que cuina bé i el cuiner que cuina malament, no? Jo crec que aquí també... Sí, però estaria bé que sabiguéssim prèviament si allò està cuinat en aquella casa o no. Tenir la informació, com a mínim tenir la informació. I després no passa res, doncs això que deies, no? Segurament hi haurà cinquena gamma bona i quarta gamma bona i llavors podrem triar també les qualitats. Parlant d'això, què et trobes a faltar de la Barcelona gastronòmica de quan tu començaves, no? Fa 25 anys? Bueno, ara en parlàvem de la boqueria. Jo gaudia, però com un vedell, de la boqueria. Era molt divertida, era un mercat molt divertit i recordo l'antic Pinotxo, l'antic Pinotxo, o sigui, no l'última ubicació, sinó d'anar a menjar cap i pot allà perquè el meu cap de cuina, allà a Moixaina de Begues, m'havia dit has d'anar a la boqueria, que hi ha un tio que té un bar que es diu Pinotxo, que fa un cap i pota boníssim, i llavors... Jo em sento molt desemparat amb el casc antic de Barcelona, perquè era un espai que jo el gaudia moltíssim, moltíssim. Ja de ben jovenet, quan tenia oportunitat, anava a la plaça Sant Josep Oriol a llegir el diari, fent cafè, passava per la boqueria, i aquell espai el gaudia moltíssim. Ara, sincerament, si puc evitar-lo, l'evito. Si puc evitar-lo, l'evito. De fet, seria el que trobes a faltar, no?, de Barcelona, aquesta relació que hem tingut els ciutadans, els veïns, amb els nostres mercats, i en aquest cas, aquest referent que havia sigut la boqueria. Això també hem de parlar una mica d'aquesta cosa que parlem sovint, ara parlem a totes les ciutats de Catalunya, és com ens relacionem amb el turisme, no? Com el fem arribar, com el fem sostenible, com el fem que sigui viable, com el fem que no despisti, en aquest cas, el que parlem nosaltres, la nostra cuina catalana, no? Aquest és un dels grans reptes de país. Bé, jo crec que la mateixa indústria turística ha de ser conscient que depèn de com seguim explotant i xuclant de la mamella, aquesta mamella desapareixerà, perquè deixarà de ser interessant pels turistes venir a Barcelona. Depèn de com ho fem i si no hi posem remei. Jo crec que ara mateix sí que gràcies a
a molta gent, moltes organitzacions, associacions de veïns que han ficat el crit al cel quan poder ningú en parlava. Ara en som tots més conscients, les administracions comencen a fer polítiques per revertir aquesta tendència i ja veurem si ho salvarem, això, diguem-ne. De fet, queden aquests llocs, o tens algun lloc d'aquests que diguis allà, continuen cuinant com fa temps? Queden llocs vius a Barcelona on dir aquí menjaré un bon capipota, on menjaré unes bones mandonguilles en sèpia. En tens de localitzats aquests a la ciutat? Bueno, sí, home, jo crec que sí. Jo crec que n'hi ha, i actualment n'hi ha molts més que fa 15 anys. Molts més. Molts més. Aquest canvi, no? Aquesta roda que dèiem, no? Sí. Tornem una mica a l'inici. I no només macarrons, que potser és el que surt més a les xarxes, els millors macarrons i les llistes de... Hi ha molts plats tradicionals que s'estan tornant a fer perquè està de moda, perquè el que dèiem, no? Doncs aprofitem el moment, anem a gaudir d'aquests plats, no? Nosaltres també, anem a ensenyar-los als turistes, que segur que els interessa molt més que un tataki de tonyina, o un guacamole, que m'encanten, Tant el tataki com el guacamole m'agrada molt, però diguem-ne, no sé si és el més interessant per ensenyar una persona que ve d'Amsterdam un tataki. I llavors gaudim del moment i fem-lo, donem-li solidesa. Donem-li solidesa en el temps, jo crec. Si m'apropes al plat, Oriol, te posaré una mica de botifarra negra, bueno, te posaré una mica menys perquè hi ha molta teca, i així podrem compartir una mica... Vols una mica de patata, també, de gust? Sí, sisplau. Vinga, patata. M'està sabent greu perquè està boníssima i no parem de xerrar. I jo agafaré algun nap. Sí, jo també, naps. Sí, te'n posaré, i tant que sí. Així, en família, amb els meus coberts, Algun cigronet, també. Vinga, cigronet, cullera que tenim per aquí, que segurament aquesta d'aquí... Vinga, fiquem algun cigronet, que això serà fantàstic. Molt bé, molt bé. Oriol, gràcies. Tu creus que ara que parlàvem d'això, les xarxes ens han ajudat? Ens han despistat? Aquest món digital ha ajudat a la cuina catalana? Creus que l'està ajudant ara, poder? Bé, jo estic una mica enfadat, no, estic molt enfadat amb les xarxes, però no pel fet de les xarxes en si, que no tenen cap malícia, no? Ens han ajudat en moltes coses, ens han ajudat a fer-nos visibles, ens han ajudat a relacionar-nos, a veure coses molt interessants de qualsevol lloc del món. Jo crec que la idea és magnífica. El problema és l'ús que se n'ha donat a nivell d'addicció. En les xarxes hi ha hagut un moment, doncs primer van ser unes xarxes molt interessants, per exemple, jo era molt aficionat a mirar el Twitter i a informar-me a través del Twitter, i llavors en el moment en què la xarxa posa en marxa una sèrie de mecanismes per fer-me addicte a aquella xarxa i després poder vendre la seva publicitat, aquí hi ha el problema, i aquí és on m'enfado. I aquí és on em rebel·lo. I aquí és on deixen de ser eines útils per ser eines despiadades. I és el que s'han convertit. De fet, la teva relació amb les xarxes m'ha quedat molt clara i crec que el restaurant també feu un ús molt pausat, deixa'm-ho dir-ho així, com a pausat. I molt limitat, que la majoria de tècnics dirien que és un ús fins i tot irresponsable, perquè ho fem servir molt poc, sincerament. Només per contestar algun missatge intern, alguna coseta, però no en publiqueu ni grans... No feu grans publicacions ni grans fotos dels plats, perquè també això ha succeït a l'ofici. Hem anat a un lloc perquè hem vist aquella foto, i aquella foto que estava molt ben feta, segurament un gran fotògraf l'ha realitzat, han fet una gestió de xarxes. Nosaltres no hem encarregat mai la nostra comunicació, sempre amb l'equip, sempre hem parlat que la comunicació de l'ISOP seria la que fóssim capaços de fer nosaltres. Publicaríem les fotos que siguéssim capaços de fer i faríem els posts o els tuits o els reels o el que sigui, que fossin capaços de fer. Ara hem fet 25 anys i en comptes de demanar-li a una agència que ens faci un vídeo molt professional, doncs l'hem fet nosaltres, bufant les espelmes. I jo crec que el fet de que sigui real, primer de tot, és la veritat, no? Ningú vindrà a l'ISOP buscant una altra cosa que la que ha pogut veure a les xarxes, als nostres perfils. I després, a mi, personalment, em molesten una mica, no m'interessen gens ni mica els perfils que jo detecto que hi ha una agència parlant per ells.
Has dit que et molesten, perquè t'has mossegat una mica la llengua. Bueno, no m'interessen gens. És que no m'interessen gens perquè moltes vegades coneixo el cuiner o el propietari i jo sé com és, sé com parla, sé com es comunica i fins i tot m'encanta com ho fa, no? Tot i que a vegades sigui un destraler o irreverent o el que sigui. I després, clar, veig a les xarxes una comunicació tan suau, tan per cada bé, a vegades tan buida, que no m'interessa. Gens, ni mica. Deixa'm dir una cosa, perquè jo soc... Si a l'Oriol li hagués de dir has de ser a la xarxa, jo et diria que sí. A més, teniu... Sí, segurament. Teniu allò que molta gent busca, que és bona cuina. Ja no sabré dir-te si és alta cuina, no és alta cuina, bona cuina, perquè això de l'alta cuina també, tornem a aquesta història que hem dit, és bona cuina, cuina bé, ben executada, tècnicament bona, demanaré els plats que a mi m'agradin o em deixaré sorprendre pel menú degustació de l'hivern. Però a més teniu una cosa que és fantàstica, que és la Carmeta. Que clar, una persona amb aquesta energia a la sala que pugui explicar tot allò que succeeix, és que clar, el valor... No, és impressionant. Vull dir que... Bueno, i parlar d'ella... Jo crec que se'n parla molt poc. No? Amb aquest rotllo de que les estrelles del Mambo eren els cuiners, hem deixat de parlar de persones que fan una feina extraordinària. A més, una feina molt personal, que dius, no, el servei ha de ser una cosa asèptica, no? Ha de ser una cosa que no es noti. No. El servei ha de ser personal i les persones que fan aquest servei han de poder mostrar-se tal com són, no? Perquè si no, sembla que, escolta'm, això no és el... Jo, de fet, no sé si t'ha succeït o no, has anat a algun restaurant, ara parlarem, restaurants amb estrella, així del teu perfil, amb una estrella Michelin, on el servei ha sigut tan estrictament seriós que m'han incomodat. Sí, tot. Això ho he patit amb un dinar en parella on hem dit com salvarem aquest àpat. Des del minut 0 ja no estem a gust perquè ens han fet aquesta tibantor, no? I ha passat, a mi fins i tot ens ha passat amb el servei sobretot, però també amb la cuina, de dir, ostres, era tot tan perfecte que m'he avorrit com nostre. De debò. No? Tot estava, sí, tot milimètric, però era tan esperable, tot tan... No sé, les cuines imperfectes a mi m'agraden. A mi m'agraden, no, ja ho sé, no és que vulgui que hi hagin errors als plats, però les cuines imperfectes demostren, perquè com que som imperfectes, tots ho som, doncs una certa humanitat. A mi em comuniquen coses. Aquestes cuines tan estrictes i tan ben posat tot, sí. De fet, deixa'm dir una cosa, quan veus tots els plats idèntics, calcats, on el mateix tall es reprodueix en el mateix, la pastanaga tallada... Jo també hi ha una qüestió aquí, que també n'hauríem de parlar algun dia, de la... Ara sí que podem dir alta cuina, que ja queda molt diferenciat qui són, això que han fet amb el malabaratament alimentari, no? És tot tan perfecte, tan curiós, no? Que dius, hòstia, només ens ficaran la cua d'aquesta gamba, el mig cos on és el cap, on és... No? I parlo de la gamba perquè és un producte... Però podem parlar de les pastanagues, podem parlar de la ceba tendra. Jo a vegades veig vídeos de restaurants, no de Catalunya, sinó de la resta del món, per exemple, amb els colomins, que rosteixen un colomí sencer, li treuen el pit i posen la meitat d'un pit a un plat i no li posen la cuixa, clar. I jo penso, i qui en foten de la cuixa? No? Perquè, clar, nosaltres el colomí, una gualla, etc., evidentment, el plat hi ha d'anar tot, perquè no posaràs el pit en un plat i la cuixa en un altre. I sempre he pensat que hi ha... Jo no sé si... No crec que ho llencin, diguem-ne, però hi ha malbaratament obscè, moltes vegades. Obscè, sí, perquè, clar, la perfecció aquesta també voreja això i després un temacle que hauríem de parlar algun dia és el menjar del personal a segons quins llocs, no? També què menja el personal, no? Què està menjant? Realment, a mi em sembla fantàstic que si hem fet, si al teu menú degustació hi ha una escudella, d'allà ha sortit una cardolla. Allò serà un menú de personal segurament fantàstic. Ara en tenim, un cop a la setmana en mengem, si en forma de croquetes o si allò de ropa vieja, que en diuen, o així, perquè fem una escudella per un plat de parat i aprofitem el brou i llavors ens queda la cardolla.
I ens el mengem cada setmana. És fantàstic, és una de les meravelles. No, però el menjar del personal, per exemple, jo crec que és una de les molt bones aportacions del Ferran Adrià va ser aquest llibre, no?, de la cuina de família, on allà està demostrat que la cuina de família, que jo crec que n'hauríem de deixar de dir família perquè la família és una cosa i els companys de feina són una altra i no hauríem de confondre-ho perquè llavors després es confon que passem-nos aquí tot el dia perquè som família. No, no som família, som companys, som un equip i ens portem el millor possible, però no som família. El menjar de l'equip, en aquell llibre es posa en valor. Es posa en valor que ha de ser una cosa que ha d'estar organitzada, que ha d'estar pensada i que ha d'estar mimada, sobretot. Bàsicament perquè la persona que cuina està cuinant pels seus companys de feina. I hi ha alguns establiments no és quelcom que tinguin massa cura amb això. Ni cura ni ho tenen clar, una mica el que em s'hauria de mimar. Sí, nosaltres, de fet, cuina tothom i llavors cadascú té un dia assignat, per tant, s'ho pot preparar, i llavors quan venen alumnes en pràctiques, que venen d'arreu, de fora de Catalunya, de fora de l'estat espanyol i de tot arreu del món, els hi demanem si els ve de gust que facin alguna cosa que els hi surti bé de la seva regió o de la seva zona, perquè també tastem un munt de coses diferents i també ha de ser una cosa divertida, no? Sí, però està bé això perquè moltes vegades pensem que ara només hem de menjar cuina catalana. No, cuina tradicional catalana. O la nova cuina tradicional catalana, posem-li els tants noms com vulguem a la cuina catalana. El problema de la cuina catalana és que no la feia ningú i la poca gent que la feia, molt bona part la feien malament. I ara és el contrari. Ara doncs s'ha professionalitzat la cuina tradicional, que és una mica estrany de dir la mateixa frase, però sí que és veritat que cuiners i cuineres que estan amb una formació extraordinària o correcta de les escoles d'hostaleria s'està interessant per aquesta cuina. Per tant, s'està fent bé i s'està fent el millor possible. I hi ha persones que tenen una formació magnífica que estan executant-la. I aquí és on guanyem, segur. De fet, Oriol, creus que com a país hauríem de blindar, protegir coses relacionades quelcom amb la gastronomia catalana, amb la cuina catalana, sí? S'ha fet fa molts anys. Jo recordo la primera edició del Corpus de la Cuina Catalana, amb el Toni Massanés al capdavant, que allò va ser l'inici de catalogar què som, què mengem i què forma... Perquè és una cosa tan canviant, no? La sardana no ha canviat tant. Bueno, n'hi ha que sí que s'hi posen a modernitzar-la, però la sardana no ha canviat pas massa, però la cuina està canviant constantment. Per tant, hi ha d'haver-hi científics que cataloguin el que en aquests moments es considera cuina catalana, per tenir les coses clares més que res, no? Saber on estem. Sí, perquè ara ens explicaven el tema de escolta'm, això del galet no fa més de 100 anys que ens el mengem. O que no... Per tant, és que és una evolució constant, no? Ara el gazpacho es considera cuina catalana i jo hi estic d'acord. Jo estic d'acord perquè si nosaltres fa tantíssims d'anys que es menja gazpacho a les cases de Catalunya. Si no ho consideréssim cuina catalana, seríem una colla de racistes. I tant. Perquè això està identificat amb els andalusos, no? Tot aquell discurs de merda que no ens interessa, ni el volem, ni ens agrada. Bé, almenys a mi. I llavors, a mi em sembla molt bé que uns científics hagin decidit que si el gazpacho es menja a les cases de Catalunya des de fa tants anys, ja es considera cuina catalana. Perfecte. De fet, hem confós la paraula nova cuina catalana per la nova cuina... deixa'm dir, molecular, creativa i tal, quan la nova cuina catalana precisament és això, no? És el que succeeix. La incorporació natural d'altres receptes d'altres llocs a la nostra cultura i al nostre costum, perquè al final, doncs poder sí que al final el tataki formarà part de la cuina catalana, però poder no serà exactament el que estem fent ara o el que estem servint ara. I de fet aquest tataki moltes vegades no el reproduïm a les llars de les cuines catalanes, vull dir... No, és que... Sí, la cuina
dels nous catalans, podríem dir, no? D'aquests nous catalans o la nova cuina catalana, jo crec que seria fantàstic. Jo, si et sembla bé, Oriol, mengem una mica, perquè vindran les postres i ens manaran la pressa, perquè, clar, aquí predicarem complir horaris i tot plegat, a veure si nosaltres ara farem plegat ara al personal de sala, tu. Molt bé, molt bé. Oriol, ha arribat aquest moment de l'àpat, aquella pregunta punyetera que sempre es fan als amics. Quants anys tens? 52... No, 50... Quan en tinc 50, 50. No tens 52? Però clar, ara t'has fet enrere, fas com jo, que et treus anys o... No, em vaig fer 50 aquest setembre passat, sí. No, perquè pensava que em preguntaves més quan em pensava retirar o prejubilar, sí. Mira, no t'ho volia preguntar, però escolta'm, ara sí que... No, perquè ho tens en ment, això? Més que res, que és la pregunta que em fa tothom. Ah, sí? Et volen retirar o com va això? Sí, em volen retirar, sí, ja es veu que ja, no. Ja està. No, sí, en principi la idea seria el desembre del 27, depenent una mica de com vagi tot plegat. Sí, llavors en tindré 52. Per això et deia... Serà una prejubilació o t'aniràs a fer altres coses? O què es planteja? Com et veurem? D'aquí un any i poc, 1 o 2 anyets, com veurem a l'Oriol? En principi, la idea és treballar amb temes de consultoria. Nosaltres tenim una petita consultora gastronòmica i amb el Jordi Morillo i seria treballar-hi i prendre's una mica més de calma. Una mica diferent d'aquests últims 25 anys que han estat molt intensos i ens han passat molt bé, però han estat molt intensos, sí. I aquí hi haurà relleu? Perquè, clar, sé que hi ha família al darrere, però no sé si hi haurà un relleu a l'ISOP, si l'ISOP canviarà, si això està previst, si és una finestra que encara no heu obert. No és segur, però és bastant probable que l'ISOP continuï, perquè l'ISOP no sóc jo, diguem-ne. L'ISOP és un projecte, és un equip, hi ha molta gent amb molt de talent per tirar-lo endavant i en qualsevol cas jo me'n retiraria i deixaria fer. A nivell familiar, la Laila encara necessita molts anys d'experiència i voltar i no tinc ganes de fer-li la mala passada amb aquesta joventut, forçar-la a seguir un projecte que ella no ha creat. En qualsevol cas era de son pare, no? Perquè la Laila donem per fet que s'està formant per estar en aquest ofici fantàstic que és l'hostaleria, no? Sí, nosaltres, ni la Núria ni jo hem forçat mai ni a la Jana ni a la Laila perquè es dediquessin a aquesta feina, ans al contrari, molt probablement, però sí, a ella li encanta, i ho fa molt bé. De fet, ara parlem de l'ISOP com a tal, si hi haurà relleu o no hi haurà relleu, però tindrem relleu, perquè clar, és una de les coses que els oficis, no? Això se'n parla i crec que és un rum-rum constant dintre dels restaurants. El patim com a usuaris, clients o gent que anem a aquest gaudi als restaurants, és que no hi ha gent, no?, per treballar en aquest ofici fantàstic. Bé, si fem les coses ben fetes, jo crec que estem al camí de fer-les, que és no sortir a les primeres planes dels diaris ni sortir als titulars del Telenotícies com això que parlàvem abans, com a reis del rock, sinó dignificar l'ofici a nivell intern, a nivell de condicions, a nivell de salaris, a nivell d'horaris, a nivell també que sigui recíproc, doncs que nosaltres el respecte que puguem tenir pels clients ens el tinguin a nosaltres, que moltes vegades no està equilibrat, diguem-ne, i quan tot això passi jo crec que sí, clar que hi ha relleu, és una feina molt bonica, és molt bonica de fer, sí. De fet, hem parlat sempre de l'ofici, hem parlat sempre dels professionals que fan aquest ofici, però parlem dels clients una mica, també. Sí, clar, parlem-ne. També hi ha bons i... Gràcies. Hi ha bons clients i deixa'm dir que tampoc són bons clients. Bueno, és que no serien... que ja no són bones persones, no seran bons clients perquè segurament, no? Clar, jo no crec que sigui un tema de... Hi ha clients bons, gràcies, hi ha clients bons o dolents, sinó que hi ha persones que probablement a casa seva tenien fa molts anys moltes minyones i quan van als restaurants es pensen que el tracte hauria de ser així, tot i que tampoc haurien de tractar una minyona, no? Però que es confonen i que han tingut una vida molt acolxada i que en comptes de gaudir d'un servei que estem donant un equip de professionals, es confonen i volen una altra cosa.
Volen aquesta cosa, no?, que el que dius tu, ja ve de casa, això ve donat de casa, Sí. no és que entrin al porta-restaurant i es Exacte, transformin, sí. sinó ve donat de casa i moltes vegades això genera un conflicte, no?, a les sales. Aquí la frase, que és horrible aquesta frase, que n'hem sentit dir milers de vegades, que el client sempre té la raó, doncs la té quan la té. La té quan la té i nosaltres hem d'establir una sèrie de límits en el nostre servei i el que oferim. Nosaltres, la predisposició ha de ser que és un espai d'alegria absoluta, no? Una taula, un restaurant, un establiment d'hostaleria és un lloc on la gent ve a gaudir. Per tant, nosaltres hem de predisposar-nos i trencar-nos les banyes perquè així sigui, però amb uns límits concrets. No, està bé, està bé. Perquè estem treballant, no... Sí, hem de posar límits per seguir sent feliços fent aquesta feina, no? Oriol, ha arribat aquell moment de... Jo tinc ganes de dolç. No sé si ets de dolç, tu. Bé, sí, depèn. Depèn del dolç o depèn del moment? Depèn del dolç, sobretot. Moltes gràcies. Gràcies, macos. Depèn del dolç, sí. Sí, però... No soc molt llaminer, en general, però depèn del dolç, sí que m'hi poso. O sigui, si haguéssim de dir l'Oriol l'hivern si és dolç o salat, diríem que és salat, ell. Sí, més aviat. Us agrada l'escudella o què? L'escudella fantàstica. Sí. Ai, quina alegria. De debò, Va, Els doncs plats han quedat buits o què? Sí, no? Han quedat buits i ens han xivat por ahí que queda una mica d'escudella per endur-nos Sí, una mica, per demà poder Tots dinar o els demà litres que sopar. vulgueu. Doncs va, anem a rematar-ho bé, que tenim aquí uns xutxos de Girona, com ha de ser, Perfecte. i un xarrupet de ratafia. Com tota bona sobretaula. Té Jordi. Te l'obro jo perquè Moltes avui, gràcies. els que esteu en Sisplau. aquesta banda, teniu problemes amb l'obertura d'ampolles. Ara jo me faré el xulo i Hem no de podré fer- obrir-ho. No, saps què m'ha passat a mi? La primera vegada que vaig fer de cambrera, estava obrint, treballava als 7 portes, i em va tocar obrir un vi, i tenia una clienta que era una sola persona, una noia, i em va veure Amb problemes. amb problemes. I em va dir, vols que te l'obri? I jo, sí, però compte que no em vegi al metre, que quedo fatal. I em va dir, tranquil·la, no sé què. I va donar la casualitat que la noia era sommelier. I vaig pensar, mira, just m'havia de tocar la sommelier. Com a primera Bé, clienta. perquè em va ajudar, no? Sí, no, em va ajudar al final. Escolteu, teniu molta pressa. Per què no agafeu seient i... I tant, ens us quedem. aquí al tanto? Encantades. Sí, No, segueu no, aquí. sí. I Ja ja era la que... nostra La idea, cuina no? està És que anem amb controlada, quatre- així que... La cuina està controlada? I tant. Perfecte. Bueno, sempre amb moderació, però en aquest cas farem un xarrupet de ratafia bosc. Bueno, Jo tinc un parell de preguntes, de l'escudella. Dispara, Oriol. El tall de xai que heu utilitzat, quin és? Perquè com que no li poso xai jo normalment. Sí. Ja, volíem posar braó Falda de xai, o- Sí, però no però en vam no trobar. em quedava. D'acord? I ens van donar un com de la costella. Costella. Sí. La falda. Sí. Sí. La falda. Sí, home, interessant, no? Aprofitar totes les i peces tant. I tant. Sí, el típic estofat de patates amb xai, que són tot més ossos que carn, però que és boníssim. Queda aquell gust, I tant. Sí, al final és el bo de també anar a comprar a mercat o a una carnisseria com a tal, perquè li vam demanar a la noia si tenia brau de xai i ens va dir, mira, doncs no tinc això, però us puc oferir tal, que Clar. queda igual de bo. I nosaltres no l'havíem utilitzat mai i al final que t'aconselli també doncs, S'ha la de fer cas. carnissera. I tant, i tant. Els professionals. Sí, això quan vas a aquests supermercats i hi ha tots els blisters, no hi ha ningú que t'aconselli res, no? I llavors, en aquests casos, moltes vegades dius, és per comoditat. Bueno, comoditat no, perquè has d'arribar a casa, no t'hi cap a la nevera perquè allò ocupa com un dimoni. Després, la brossa dels envasos del contenedor groc l'has de canviar 3 vegades al dia. No és tan còmode com pot semblar. Quasi millor anar al mercat o anar... Sí, ara però hi ha supermercats que tenen carnisseria. De fet, el que Sí, vam anar era era supermercat, la- però tenia una carnisseria i... Exacte. Sí, no, I tenen aquest- és el mateix, Sí, que mentre hi hagi una persona que et pugui Exactament. aconsellar darrere de l'aparador, ja... Jo sempre dic una cosa, si vas a mercat o vas a veure el teu cansaladera de confiança, t'endús el producte, saps que aquell producte te l'està tallant per tu fresc, i a més, moltes vegades t'endús la recepta. sí, El consell, Total, no? total, Com total, couré aquest sí. tall, no? Que això que dèieu vosaltres de la falda. Com couré aquest tall de falda? No, doncs mira, l'escudella, o si no, com bé deies... No, i moltes vegades, a veure, nosaltres a la carnisseria on anem, doncs, escolta'm, que vull fer fricandó, posa'm una mica de llata i així. No enduguis la llata que no està reposada. Això a un blister no t'ho explica, això. No, que aquell dia la llata no està reposada i que et costarà molt de cor. Doncs això també és un avantatge. S'agraeix. Sí, sí. I després una altra pregunta. Aviam. La recepta d'aquesta escudella, d'on surt?
Doncs la vam treure de la Carme Ruscalleda, de fet, d'un vídeo de YouTube que té, que de fet no posava ni els ingredients per escrit. Vam haver d'anar seguint el vídeo, anar parant, anar apuntant. Sí, prenent nota. Sí que una cosa vam fer diferent, si hem canviat alguna cosa. De fet, jo, per exemple, a casa mai havia posat mongetes del ganxet i aquests sí que em portava. Sí que no estaven a la carn d'olla, però portava mongetes del ganxet també. I per això, l'aventura de la Carme. Molt bé, molt bé. Et sonava o...? No. Tenies curiositat, no? No, tenia curiositat perquè realment estava boníssima, i suposo que el mongeta del ganxet ha ajudat a fer això el batut aquest que parlàvem al principi, que era l'emulsió aquesta dels greixos i les fècules. Que quedi més. Doncs clar, al tenir més fècula, doncs ajuda, suposo, a lligar-la també. Aquest caldo de per si sol, això sí que és un bon Red Bull i una bona beguda energètica. Esteu energitzats segur, No, això segur. A més a més, Oriol, Bueno, ara que tots els supermercats, ahir vaig veure al supermercat un paquet de pasta que posava més 35% de proteïna. No, ara tot arreu, Verge santa, però si és pasta, com pot ser? Com li han picat la proteïna aquí dins? No, devia ser de llentia. Jo penso, però que es fotin un plat d'escudella i cardolla, ja veuràs un munt de proteïna que tindran. Mira, amb l'escudella i cardolla tens verdura per una banda, llegums, carn i col·lagen. Col·lagen per donar i vendre. Jo, de fet, agafo mig. Sí, vols l'altre mig, Vosaltres dos que voleu fer amb el Ens xunxut. partirem un, també. Us parteixo un, Sí. No, això és una de les meves debilitats, no sé si... Això no us ho havia dit. No, això no ens havia arribat, No ens havia arribat. Sí, alguna vegada he fet cap a, diguem-ne, la zona del casc antic, a la pastisseria Lis, a buscar, només a buscar el xutxo allà. Són molt bons, a la Lis. No la conec. Sí, el meu pare hi va molt sovint. Sí, haurem d'anar-hi. Sí. Aviam. I a veure què tal, aquests. Per mi és un dels millors moments, la sobretaula. Jo començo la sobretaula ja amb el postre, perquè aquest és l'inici de si no hi ha pressa, que no hi ha ara mateix, Oriol, no tinguis. Tu tens pressa? No, de moment no. Perfecte. Bueno, vosaltres en teniu pressa? Avui estic tranquil. És un dia d'aquests tranquils. Doncs, per mi, la sobretaula és un dels millors moments. Si us sembla, no marxem encara, però fem un brindis, no? I tant. Un brindis, ja que aquesta Anem escudella per era... l'escudella, no? L'escudella. I compartiu aquest vídeo de YouTube de la Ruscalleda. Salut, i tant. Sisplau, que Sí. prendrem Salut, nota. Jordi. Salut, bonica. Doncs haurem de, a part de felicitar-vos a vosaltres, que l'heu fet, haurem de felicitar també la Carme, no? Sí. Sí, home, aquí té Home, un té el mèrit té un mèrit. Una salutació des d'aquí. Exacte. I tant. Sí. Oriol, per anar acabant, ara que estem en aquest moment distès, faré unes preguntetes, sigues breu. Aquestes complicades, no? No, jo crec que venen les més senzilles del món, Del Jordi et pots esperar tot, Sí, ja pot haver-hi una mica de tot, però Vinga, va. un restaurant on sempre tornes. On sempre torno, hauria de dir el Gluck. Sí? Sí, Ai, el tinc pendent. perquè és com està al cor, diguem-ne. Amb la Bea i l'Ivan està al nostre cor. Sí, ella va estar de pastissera i de segona de cuina i fa una cuina molt arrelada, però al mateix temps molt arriscada a nivell combinatori i és molt interessant. Prenem A mi nota, m'agrada també. molt, sí. Prenem nota. Un plat que mai demanes. Un plat que mai de salmó. Exacte. De qualsevol manera. No el demano mai. Jo realment tampoc, el salmó fumat. Però te'l cuines tu? O sigui, és perquè no el vols demanar? No, a mi m'agrada el salmó, però estic bastant cansat, estic segurament massa informat de com es crien i ja no sé que sigui un salmó salvatge, que ja és un altre, diguem-ne que és un altre peix, diguem-ne. Sí. No el demano mai als restaurants. Sushi poc, aleshores. Si puc evitar el salmó, l'evito. Sí, val. Sushi m'encanta. Està molt bo, I la cuina japonesa m'encanta. Fantàstica, és una de les cuines que més ha mimat el producte. O sigui, que si et fiquen un mal producte allà, el detectes ràpid. Sí. I deixa'm, aquí no hauria de res jo, però tenim un mar Mediterrani fantàstic, tenim un mar Cantàbric fantàstic. Hi ha molts peixos, tenim molts molt peixos. bons. Cada vegada està costant més treure'n del mar, però hi ha uns peixos meravellosos aquí, sí. Reivindicar el nostre sector. El salmó, jo crec que és el peix més consumit a Catalunya. És ridícul, no? Ja, No hi ha salmons a Catalunya. No, és... Jo crec que això també ho ha fet, de fet, tot el tema de l'auge del sushi, que a mi m'agrada molt el sushi i el defenso, però sí que jo crec que ha tingut gran... Però es pot fer sushi, sashimis, amb peixos d'aquí, totalment. Però és el més estàndard, per dir-ho d'una manera. Però bueno.
I podem fer coses amb sonsos, podem fer coses amb Home, les com la bruixes, setmana passada. podem fer coses amb els rogers, no? Ja de peixico. Hi ha misernes, hi ha un munt amb sorelles, i amb sorells, i amb barat, hi ha I tant. molt de peix. Haurem de fer un vídeo catalanitzant el sushi, tu i jo. Sí. Aquest a la llista per A la fer també. llista. Un ingredient que mai falla a la teva cuina, un imprescindible. Un imprescindible a la cuina, hauria de dir, però està molt mal vist, la sal i el punt de sal. Aviam, Criticat, en el nostre cas. però raó no et falta, no? Sal. Bueno, sí, està clar que no és bona per la salut. Jo l'altre dia vaig anar al metge i em va dir que havia de menjar més sal iodada. Doncs, No, de veritat. potser ens estem passant. Igual farem la volta una altra vegada. Un altre cop, també. ara tornarem a reivindicar la sal com a tal, no però sí, no comem salat, però sempre intentem buscar aquell punt doncs, que Sí, siguin les coses sí, saboroses i que estigui potenciar. equilibrat. I que estigui... Bueno, és que una cuina que no estigui ben condimentada, no? Sí. Algú tan... Oli d'oliva. Sap greu, a vegades, Oli no? d'oliva verge extra i sal. Hòstia, jo crec que Exacte. això no hauria de fallar. Un cuiner que admires. Un cuiner que admiro. El Xavi Ferreter, del Bresca, és un tio que he admirat sempre. Molt poc valorat, per cert, al país, eh? Tenim molt de talent al país que a vegades ens passa de llarg O no posem l'altaveu on toca, a vegades. posem l'altaveu on toca o posem l'altaveu massa vegades al mateix lloc i hi ha molta gent que ho fa molt bé i a vegades costa de trobar reconeixement més enllà dels quatre de sempre. Doncs aquí una fuetada. Això també tots els saraus aquests que munten, diguem-ne, de premis i de coses, no? Coses que intento dir que no al màxim possible, però haurien de canviar la llista ja. Haurien d'incorporar tots els joves, la vostra generació, una generació de joves que estan fent una feina extraordinària, perquè a vegades aquests saraus que a vegades també em sap greu perquè hi ha gent que els organitza, que m'estimo molt i que coneixo de fa molt de temps i hi vaig. I sempre som els mateixos. Canvieu la llista, estripeu-la, home, estripeu-la, feu-la nova. Ja està, s'ha de fer nova, aquesta llista. Aquí una fuetada pels que ens dediquem als mitjans i que moltes vegades posem a les mateixes persones al Hem de prendre focus. nota. Sí. Sí, però diguem-ne que fa 25 anys a nosaltres no ens havien convidat mai i un dia ho van fer per primera vegada. Doncs ara és moment de fer-ho amb els joves, no? I els avis ja anem de retirada, ja, no? Sí, però tornem a una mica al d'abans, no és fàcil, deixar S'ha de ser valent, igual que ho van ser en el seu moment i que en algun moment algú va començar a parlar d'un tio que es deia Ferran Adrià i que estava com una regadora i que amb una cala del Cap de Creus feia no sé què, no? O igual que algú va dir, ostres, tu, hi ha un tio que es diu Santa Maria que està allà al barri treballador de Sant Celoni, que em diràs tu, i que està refinant la cuina catalana. Doncs hi va haver algun valent, no?, que va dir, bueno, deixem de parlar una mica del Reno, de tots aquells restaurants clàssics i començarem a parlar d'aquests. Doncs ara jo crec que ja és moment de deixar de parlar. Doncs vinga, anem a veure si som capaços de posar altaveu. El millor sofregit, quin és? El millor sofregit és el que no hi ha cap pressa per fer-lo. Tota la raó, Molt aquesta resposta. Molt bona resposta. El sofregit no només té això. Sí. Ja el sofregit el pots tallar petit, gros... No. El ratllador, sisplau, no ho fem. El ratllador no, però pel tomàquet sí, però per la ceba no, sisplau. Però pots tallar una mica més gran, més petit. Però si no tens pressa, acaba sent un sofregit magnífic. Aquesta no estava prevista, però va una mica amb el sofregit i és un pecat mortal que no parlem tu i jo, o nosaltres, perdoneu, tots plegats, de la mà de morter, el morter i la picada, que tant representa la cuina catalana, no? Sí, l'altre dia a la presentació de la nova edició del Corpus precisament parlaven de la picada, i la picada, compta amb la picada perquè jo crec que serà una revolució bestial i hi ha els italians que vagin en compte amb el seu pesto perquè venen els romescos de Catalunya. És que venim forts. Van fortíssims, hi ha gent que està fent no només a l'Isop sinó a molts altres restaurants, estem fent romescos de tot tipus de coses, hi ha milers de receptes de romesco i és una salsa extraordinària, i és una salsa de morter. De fet, l'any passat es va fer el primer congrés del romesco. Sí, senyor, a Tarragona. Exacte. Sí, nosaltres vam anar-hi i hi havia tallers de cuina de tot tipus de romesco. Recordo un romesco d'en Jordi Vilà de curri, que estava boníssim. Sí. I sí, jo crec que
Van fer una feina molt ben parida, que va ser que això hi va col·laborar un amic meu que vam estudiar junts, el Jordi Callau, va estar ajudant a les àvies perquè fessin la seva recepta de romesco, perquè no es perdessin tota És aquesta recepta. el projecte de Gastrosàvies o no parlem del mateix? Jo crec que no és el mateix, va ser en aquell Mateix congrés. congrés, sí, Val. en aquest congrés del romesco. Sí, sí. fet que ells, el Jordi Callau les ajudava perquè elles, clar, davant del públic i tot plegat, s'atabalaven, no? Ja. Perquè eren persones realment grans, però que tenien una recepta molt peculiar de romesco i cada una tenia la seva i recuperar això és un actiu extraordinari. Et puc preguntar com el fas tu? El romesco. Quin d'ells? Clar, Quin d'ells? Bueno, el més clàssic, potser. el més clàssic, el que podríem fer una romescada, tant romescada com menjar exacte. amb calçots, diguem-ne. Doncs sí, són, mira, mig quilo de tomàquet branca madur, Farem nota. 4 cabeces d'alls escalivades senceres, 12 nyores remullades la nit abans amb aigua tèbia, i després es treu només la polpa. Avellanes i ametlles a parts iguals, 300 de cada. L'avellana negreta del Baix Camp. No anem a buscar la turca, etcètera, que no tinc res contra els turcs ni contra la Turquia, però aquí tenim una avellana que és brutal i hi ha gent que ho està treballant. Nosaltres truquem a un pagès del Baix Camp i li diem a la trencadora, en concret, i li diem, volem avellana, 3 quilos. Segur? Ja els gastaràs? Clar, pateix. No, si no t'entorro 2, el tio està més preocupat amb que aquella avellana sigui bona que vendre'ns un quilo més. I és molt important, i l'oli d'oliva verge extra, evidentment, una llesca de pa fregit, després amb vinagre de xerès i emulsionat. Llavors, jo el que faig, perquè ara amb aquestes... perquè depèn de la quantitat, per fer un morter és una mica incòmode, depèn de les quantitats. Llavors, amb aquestes màquines tan revolucionades que treballem, el que faig és l'emulsió prèvia i llavors em reservo una part del fruit sec, sencer. I llavors, quan està tot bastant emulsionat i estable, li afegeixo fruit sec perquè tingui el toc cruixent que tant ens agrada. La textura. Molt bé, ja el farem. Ara jo em fotré amb un fangar impressionant. A veure què dius, Però això és un vídeo amb l'Oriol. Ell que s'apresta tant a les xarxes i tot plegat. No cal, moltes gràcies, Havia de fer-ho, però no, heu de reproduir aquesta recepta. Sí, ara el Jordi Vilà ha treballat molt aquest tema i jo que el segueixo i l'admiro, estic molt content, però de fet aquests últims anys, aquests últims 10 anys, hem fet romesco de tòfona, que és impressionant. Que bo. Hem fet ara aquesta última temporada, hem fet romesco d'espàrrec verd, que també... No l'ho feia? Sí, l'estava... Sí. El Pedro tastava fa poc, i hem fet romescades de tòfona i cloïsses ara a l'hivern. O sigui, ens hem... Abans només podíem tenir... Clar, la carta és més aviat curta, de l'Isop, i abans dèiem, home, més d'un romesco no podem tenir, ara ja. Via lliure. Ens hem deixat anar. Sí, tot amb el romesco. No, i de fet són tots tan diferents entre ells que són totalment de receptes diferents. I tant, i tant. Un plat català que salvaries per sempre, Oriol. Bueno, més enllà de l'escudella que hem menjat, jo crec que el fricandó tindria molts números. Sí. És molt senzill, és contundent, també té 1000 variants, depèn de la zona, depèn del moment, si poses uns bolets o uns altres, hi ha gent que li posa albergínia, o sigui, té moltes variants, però tothom entenem què és un fricandó i jo crec que forma part important de la nostra cultura gastronòmica. Series el plat que triaries per explicar Catalunya o en triaries algun altre? Si haguéssim d'explicar Catalunya a una persona que no ens coneix de res, que ve aquí... Com a plat, podria ser com a festa la calçotada. O sigui, explicar la calçotada és explicar moltes coses de la nostra cultura, no? De com ens sociabilitzem, de quina relació tenim nosaltres amb el foc, de com ens agrada fer l'índio, d'atacar-nos per tot arreu, etcètera, de com ho acompanyem bevent amb un porró, que és una cosa molt estranya. La festa de la calçotada és molt divertida d'explicar i simbolitza molt bé el que som.
Digues, No, anava a dir que la Laura i jo, quan vivíem fora, ho explicàvem als nostres amics de fora i fa gràcia veure com la reacció d'ells pensant com podeu fer una festa de menjar Una ceba cebes cremada, llagues. una ceba cremada, no? Exacte. No Per què cremeu la ceba, no? I els deien, quan vingueu a casa ja ho veureu, ja ho disfrutareu. Sí que és veritat que es donen tots els inputs d'aquesta cultura catalana, no? D'allò, les icones catalanes es donen, no? Al voltant de la taula, el pitet, el porró, que jo crec que és un element que hem de reivindicar, igual que parlàvem de la mà de morter i el morter. Hem d'intentar no fer el ridícul amb aquest tema També, però no, anem introduint-lo a poc, però... No cal que estigui totes les taules ara no cal anar semblant els toros penjats de les parets. És que soc molt de folklore. Sí, no, està bé. Jo m'agrada el folklore català. No, sí, m'agrada molt, i faig els numerets de veure pel front i totes aquestes coses, també, sí. Família, jo estic encantadíssim d'aquest primer torn, Oriol, content que hagis Jo també m'ho he passat molt bé. He menjat molt bé i bueno, estic ja pensant en el tàper aquest que m'han d'escotella. Avui per sopar. És que, de fet, això que parlàvem, si n'ha quedat, repartim entre tots, perquè l'aprofitament alimentari ha d'estar a l'ordre del dia. Alba, Laura, gràcies. A vosaltres per venir. I escolta'm, no fem plegat ara el personal. Hem xerrat molt aquí de que complirem els horaris partits, els seguits. Sí, anem a ajudar a la cuina. Brindis final. Salut. Salut. I seguim. I bona cuina.